per respondre les necessitats educatives de l'ensenyament de la llengua magica en ensenyament secundari i fora, extraescolar, de la comunitat màgica que tenim a Catalunya, bàsicament per això. Bé, el procés d'elaboració del diccionari és laboriós, però hi havia un pla. El pla consistia en el fet de comparar tota la variació dialectal màgica del que és sistema del nord, dels dialectes del Marroc, d'Algèria, Tunísia i part de Líbia, en un enfocament històric. Llavors, a partir d'un tractament comparatista, historicista, es pot fer una planificació lingüística que permeti codificar tota la variació dialectal de la màgica. Historicista comparatista, que he pogut fer aplicar-ho a un àmbit sociolingüístic com és l'estandardització de l'idioma. Llavors el que he fet ha estat recórrer tota la lexicografia màgica que hi ha. És a dir, jo treballava amb 52 diccionaris damunt del llit, tenia classificats, diferents dialectes, el tuareg, i a partir d'aquí doncs, agafava qualsevol concepte, com es deia això, i llavors estic pensat un procés de duració de 5 anys a escriure el diccionari. I després un any i mig, dos anys, a fer-ne la versió digital, que permet una usabilitat molt alta. Zenia, coneixem tots, és un gran escriptor, és poeta, és assagista, és narrador, novel·lista, i ell és Vicent Cavirell, és una persona que des del periodisme ha promogut diversos mitjans per la producció de llengua màgica. Aleshores, ell és està acollit pel Pen Club Català a Catalunya i a partir d'aquí doncs, vam veure que era necessari un diccionari, vam treballar junts. Aleshores, ell com a autor ha aportat molta cosa a nivell de neologia. La neologia s'ha treballat molt a la cabília, que és origen cabilenc, i a nivell de la seva veritat cabilenca. Llavors, el meu plantejament, jo que no soc ni a magí, ni soc cabilenc, doncs, era aportar com a lingüista general, portar aquest enfocament comparatista de com treballar els diversos dialectes, perquè jo no soc especialista en cap dialecte en concret, llavors soc una mica en tots. Llavors jo feia més de lingüista comparatista i ell doncs especialista en cabilenc i a nivell de neologia.